al veure que encara no hi arriba. Si hi haurà xitó, no en Vicenç a la fira. Si se n'haurà cercat altra de més bonica. Enneguitant la so, allò altre punyint-la. Entre la por i el goig, davalla més llisquívola, tu sol avall per entre margenets i verdisses. Són les 10 del matí. Tot és ple, tot vida. Voltes amunt i avall, passejant-se seguint en agraciats donzells, encisades pubilles. Amb gipons de setí, amb blanques mantellines, amb més joies i flors que du Pasqua florida, les menestrales van i les de cases riques. Sota ses caputxetes que amb l'aire fan joguines, les rosses muntanyeses de nostres camps les filles vinclen, amb deixaments sus coserrets de sílfida. I entre aquestes i aquelles, fent gatzara i bullícia, us padrinets del pla falegadors esquitllen d'aquell jardí d'amors papallones i olives. Pels que a fira veniu, o fadrinets, o nines, que la fira de Vic, fira d'amors, nacia. Ah, Vicenç del meu cor. Tu per quina, Gila? Doncs on anirem les noies, si no a fira, nosaltres que cercam un amo per la vida? Tu venies a vendre, doncs jo a comprar venia. Doncs què et falta, Vicenç? Pots pensar, una nina que tot soleta al mas passa una vida trista, com lliriet sense aigua, com tort que enyora el dia. No me'n sabries cap, tu, de totxa bonica? De totxa quin temps una, més no l'en voldries. De bonica la vols gaire? Com tu, una Gila. I pues que ens hem trobat, si et plau la companyia, per de sota les voltes passegem-nos una mica, que sent lliures com som, jo fadrinet, tu nina, si ens entenem, encara pot ser que façam fira. I no et recaragota, digues Gileta, digues, prop d'un espinacals, fer una clavellina. Sent jo l'espinacals, ai, com me requeria. Però pobre de mi, mai tindré tanta ditxa, mai serà veritat lo que el meu cor somia. Mos pares m'ensenyaren, sinó de fer figa, de munyir i filar i de passar farina. I les altres companyes del poble, que t'ho viren, saben de fer repunt, de fer brodats i xifres. Així t'avull, Gileta, altrament no et voldria. Jo sí que no podré fer anar-te ben guarnida, com molts que mans besades per mulleta prendrien. Dels vellos del ramat no comprarem faldilles, del bric apilaré no farem fer camises. Sembla un camp de roselles, la plaça tapeïda, de mocadors vermells, de llargues barretines, i gent i bestiar encara d'oll hi arriben. Brama l'as aurellut, salta la mula guita, vela el tendre anyellet i el cavallar renilla. Conta lo mercader, lo quinquillaire crida, canta el pobre ceguet, més les minyones frissen, que venuda la fruita que dinarà venien, amb sos enamorats fet a petar una mica. Baixen los ulls en terra, veuen que l'ombra mimba, veuen que a cada punt se van tornant més xiques. Alcen los ulls i veuen que el sol se'n va a migdia i han de deixar el galant. No sou de planya, nines, però els que us planyen més, també els puny, ai, l'espina. Gileta, són les 10. Les 10? Jesús Maria, marxem. Tu has de dir. Jo, si vols que t'ho diga, d'enraonar amb tu mai més m'encansaria. Acompanyant, però, bé vindràs una mica. Si no et sapigués greu, per ditjós mantindria. Greu jo? Fins on vindràs? Fins on vols que vinga. Com més enllà, millor. Per a mi sí, Gila. Fins al pont de Sant Llàtzer? Només, que poc podríem parlar d'amor, Gileta. Del mas fins a l'envista. Vindràs? Però si l'amo Baladé nos obria i amb un regany on és a casa em dóna vida. Si et despatxa, un altre amo te sé per mentre visques. Ai, Vicenç, ara sí que conec que m'estimes, que a la fira de Vic los dos haurem fet fira.